Segons el nombre de síl·labes, les paraules poden ser monosíl·labes, bisíl·labes, trisíl·labes, tetrasíl·labes, pentasíl·labes. Sigui quina sigui la seva mida, totes tenen una síl·laba tònica, que és la que pronunciem amb més força. La resta són àtones. Si sovint et costa identificar la síl·laba tònica, aquí hi ha unes pistes. A vegades, les síl·labes tòniques porten accent. Si és així, no ens ho hem de rumiar gens ni mica. L'accent ens l'assenyala directament. Per exemple, a tomàquet, la tònica és ma. I a albergínia, gi. I si no hi ha accent? Llavors recorrem a la pronunciació. Diem la paraula en veu alta de diferents maneres, canviant la tònica de lloc, i ens fixem de quina manera sona millor. Diem ceba o cebà. Ceba, oi? Ce és la tònica. Pastanaga, pastànaga, pastanaga o pastanagar. Pastanaga. Na és la tònica. I si tot i així encara ens és difícil trobar-la, un altre truc és fer el mateix que acabem d'explicar, però allargant molt les vocals. Pebrot o pebrot. Pebrot, oi? Doncs brot és la tònica. Cogombra, cogombra o cogombrà. Cogombra, molt bé. Finalment, recorda que les normes d'accentuació també ens poden ajudar. Patata no du accent, oi? Això és així perquè és plana, i les planes acabades en vocal no s'accentuen. Si fos esdrúixola, patata duria accent. I si fos aguda, patatà, també. Però no és així, és patata. Tens disponible en aquest canal vídeos sobre les normes d'accentuació. I si vols saber més sobre com separar les síl·labes d'una paraula, mira els vídeos que tracten sobre els dígrafs i els diftongs. Moltes gràcies i fins aviat!